El govern té previst començar la vacunació dels infants menors de 12 anys el dia 15, és a dir, d'aquí a una setmana. Els docents en reclamen a l'executiu autonòmic que, si finalment la vacunació es fa a les escoles, s'estableixi un protocol clar d'actuació. Nosaltres som docents, no som sanitaris, i per tant nosaltres no podem ni decidir qui se posa en quarantena, ni qui se vacuna, ni nosaltres podem fer cap tipus de pressió damunt les famílies perquè els alumnes se vacunin, ni molt manca controlar el tema de les vacunacions. Per tant, els centres, els edificis estan evidentment a disposició de l'administració, de fet han estat sempre i s'empleen per altres coses d'hora baixes, però amb un control per part de sanitat, no per part dels docents. La presidenta de la Societat Valenciana de Pediatria ha dit avui, en una entrevista a Apunt, que veu beneficiosa la vacuna de la Covid per als infants per evitar que els més petits hagin de fer quarantena, perquè ja han passat un confinament llarg, i afegeix que també és positiu per avançar-nos a futures variants que puguin ser més agressives per als menors. No sabemos si las siguientes variantes que vendrán de COVID, ya que no está todo el mundo a nivel global vacunado, si las próximas variantes serán más letales para los niños. Entonces yo creo que ir un poco por delante del virus también nos beneficia a nosotros y a nuestros pequeños. De moment s'estudia encara si la vacunació es farà a les escoles, als centres de salut o si s'obrirà un nou espai de vacunació. En total, més de 84.000 infants són susceptibles de rebre l'antídot. Hola, tu hermano.